La situació actual provocada per la pandèmia del Covid-19 és sens dubte complexa i no té precedents. L'activitat empresarial local i internacional canvia totalment. Entrem en un nou paradigma i, com en totes les crisis, hi ha oportunitats. Des de la Cambra de Comerç t'ajudem a reactivar-te i t'oferim els nostres serveis d'internacionalització a distància per seguir estant al teu costat. La Cambra t'ofereix assessorament per començar a exportar als mercats més estratègics. T'acompanyarem a preparar-te en aquesta nova etapa. T'explicarem els passos a seguir i t'ajudarem a seleccionar els mercats amb més oportunitats pel teu producte o servei. A més, t'ajudarem en tota la documentació que sigui necessària per exportar i a resoldre tots aquells dubtes que t'apareguin en l'operativa internacional. Aprofita les consultes gratuïtes i participa als nostres webinars. Sí, des del Departament Internacional de la Cambra t'ajudem a prospectar nous mercats i a iniciar les exportacions en aquells mercats més adients, des de casa. Et trobarem el soci, el client o el distribuïdor en el mercat de destí, a través de les missions virtuals, amb grans avantatges, important reducció de costos i sense necessitat de desplaçar-te. Des de la Cambra de Comerç seguim al teu costat amb noves eines virtuals per reactivar la internacionalització. Contacta'ns.